Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Durant aquesta setmana ja hem anat fent una mica prèvia del Carnaval, però avui deixem les plomes a banda i parlem que aquest cap de setmana també hi ha un dia que és molt important, i és que diumenge, el dia 11 de febrer, se celebra el Dia Mundial de la Dona i la Nena en la Ciència. I des de fa molts anys, des d'aquí, des de la Universitat Rovira i Virgili, s'intenten fer accions per acostar a les noies a la ciència i, en aquest cas, a l'enginyeria. Soc ara a la sala de graus d'aquí de la ETSE, de la Facultat d'Enginyeria de la URB, i m'acompanya aquí al costat la Cília Dillem, ho he pronunciat bé, això? Sí, molt bé. Que és la cap de la Unitat d'Igualtat d'aquí de la URB. Molt bona tarda, Cília. Bona tarda. Aquesta jornada que s'està duent a terme durant aquest dia, el Girls' Day, que pretén acostar les noies de tercer d'ESO d'instituts de la demarcació a aquestes enginyeries. Sí, el Girls' Day és una cosa que, un esdeveniment que fem cada any i que convidem noies de tercer d'ESO de la demarcació per venir a conèixer, no?, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i Enginyeria Química aquí al campus a Salades de la URB. Per què concretament noies de tercer d'ESO? Doncs, bueno, noies és evident, no?, perquè volem que les noies s'acostin físicament i també no?, mentalment al que seria una carrera d'enginyeria, i tercer d'ESO perquè, diguem-ne, és un moment que han d'escollir, no?, que o dins de poc hauran d'escollir quina direcció agafar. A mi personalment aquesta divisió entre ciències i lletres mai l'he entès bé. Per mi tot és ciència i tot contribueix a l'avanç del coneixement, però com que hi ha aquesta, no?, divisió, doncs volem incidir just en aquest moment. Són unes carreres, no precisament les enginyeries, on estem encara molt lluny de la paritat en alguns graus. Sí, és veritat. Dins el que és els STEM, no?, ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, la E, no?, la enginyeria, és la que representa la major desigualtat. Tenim un 10-15% de matriculades per curs a enginyeries. Aleshores, aquí és on volem incidir sobretot. El problema és que les noies no s'hi veuen, no es veuen capaç o atretes al que seria una enginyeria. I no deixa de ser, l'enginyeria no deixa de ser la búsqueda d'una solució a un problema pràctic de la vida diària. Arrosseguem segurament en certa manera aquella cultura o aquells estereotips que les dones ens han dit sempre que l'enginyeria no és per nosaltres. De fet, ve de molt, molt abans, no? A partir dels 6 anys, ja les mateixes nenes, quan ja són conscients que són nenes, no?, que és al voltant dels 6 anys que hi ha consciència, no?, de gènere, ja van calant els estereotips de gènere. I les mateixes nenes no es veuen tan llestes com els nois. Curiosament, els nens no pensen això, eh? Però les nenes sí. No sé en què es basen, perquè realment els resultats escolars generalment, no?, són millor en el cas de les nenes. Però, clar, els resultats escolars no és l'únic factor, no?, que contribueix en aquest estereotip de gènere. Hi ha tota l'entorn, la societat, els mitjans, no?, tot el que veiem en les produccions culturals de ficció i no ficció. Si pensem en ficció, doncs, no?, veiem la típica imatge del professor despistat fent els experiments, no?, en laboratori. Quantes pel·lícules heu vist d'una professora despistada al seu laboratori, no? Potser cada vegada hi ha més, eh? Però tradicionalment no es veuen gaires imatges d'aquest tipus. Per tant, estic dient això perquè fins i tot, no?, els mitjans i el que és els productes culturals també tenen la seva, no?, responsabilitat en aquest sentit. Des de fa anys que es va ja detectar aquest problema i es van buscant maneres de buscar solucions, no?, com la jornada d'avui, per acostar aquesta enginyeria, aquesta ciència a les dones i a les noies joves. Heu notat diferències? És a dir, els darrers anys la URB té taxa més alta de noies matriculades, per exemple, en les enginyeries, en aquestes carreres concretes?
en les enginyeries no hem detectat una millora molt gran, ja dic, oscil·la entre 10 i 15%. El que sí que hem aconseguit és que en les ciències en general hi ha bastanta paritat, per exemple, bioquímica, fins i tot les carreres de física i matemàtiques també hi ha moltes noies, no? Però és específicament enginyeria. És per la teva pregunta, no? És molt difícil mesurar, no? o avaluar si el fet d'organitzar un Girls Day hagi canviat alguna cosa. Volem pensar que sí, però és molt difícil perquè no podem, els instituts després no ens poden donar la informació de que on s'han matriculat aquestes noies, o sigui, no sabem si les mateixes noies que han vingut després s'han matriculat, però pensem igualment que és una cosa que s'ha de continuar fent i que és necessària. Falten referents de les dones en la ciència i les dones en l'enginyeria? Si tinguéssim més referents, seria més fàcil que ens interessessim per aquest camp? Clar, evidentment els referents són molt importants. Penseu, per exemple, ara, no, l'exemple recent del futbol femení, no? Fa uns anys no es veia futbol femení per la televisió, no? I gràcies a aquesta atenció, no, entre d'altres dels mitjans, no, el futbol femení s'ha posat al mapa i s'han creat aquests referents. Ja tenim, totes i tots tenim els noms i les cares de, no, de les nostres referents ara en futbol femení. Doncs això es pot aconseguir també amb les ciències i amb les enginyeries. Doncs jornades com avui, com aquest Girls Day que programa la Universitat Rovira i Virgili, que contribueixen a, com deia la Cília, posar en el mapa de les ments de les dones, que també ens podem dedicar a l'enginyeria, també ens podem dedicar a la ciència, i contribueix també a anar a poc trencant aquells estereotips que encara arrosseguem perquè han calat des de fa moltes i moltes dècades. Moltíssimes gràcies, Cília. I res, nosaltres ens veurem molt, molt aviat a la propera Furgó, però fins llavors, adeu!